Hola, soc l'Elisabet Castejón. Benvinguts al meu raconet de taller de resina. Sí, faig joies de resina, com per exemple aquestes arracades que duc, que són totalment diferents. Aquest és el meu raconet, aquí és on treballo jo. I aquí és on barrejo la resina. Ho veieu? Tot és molt casolà. Ja he calculat la mida. Això no m'ho puc fer gravant-me sola perquè és a mil·límetre. Vale? I ara he de remenar aquesta resina. Tampoc ha de ser molt ràpid perquè si no es formen moltes bombolles. Vale? Llavors ha de ser a un ritme lent i que vagi fent la barreja de les dues fases fins que estigui tot ben barrejat. Ho veieu? Bones! Torno a ser jo. Ahir vaig fer la primera part, passa que ahir vaig fer la part del goteig, d'anar deixant la resina, vale? I ahir vaig usar un motllo, sí? Aquest és un motllo que està fet, sí? Que és de pastisseria, però normalment el que faig és fer-ho jo i així vaig fent les formes jo i les vaig ideant, veieu? Perquè en tinc moltes de diferents. Que les vaig creant. Vale, aquí teniu també d'aquestes, que aquestes també faig jo, a més de la part de la resina, li faig jo aquestes formes d'aquí diferents, ho veieu? Que n'hi ha moltes de diferents. Vale, llavors mireu, el motllo que vaig usar ahir és aquest. I vaig anar fent creacions, el que a mi em va semblar que quedava millor, vale? I ara les trauré. És molt fàcil de treure ja una vegada estan en el motlle. Ho veieu? Aquí, per exemple, és un elefant i he ficat roba a baix. Sí? Aquí ja he estat usant coses metàl·liques. Vaig a treure unes quantes seguides i us les ensenyo. Mira, ja he tret del motllo, veieu? Jo vaig posar les posicions ahir de com anaven posades. Això són minerals, per exemple, vale? I en aquest cas, vale, tinc la pedreria. I aquí havia posat, que és el que poso per fer de ganxo després, a diferents, veieu? Aquest, per exemple, que serà un penjoll, ja porta el seu propi. El que faig és posar-li una capa de la resina també per sobre perquè aquest metall no es corroeixi, vale? Després. Veieu? Aquest és un altre. És un arbre de la vida. Vale? Li he posat aquí dos brillantets i una placa metàl·lica. Veus? Per la part de darrere i per la part que ensenyarem, la joia. I després, ahir vaig provar això, que no s'aprecia molt bé, però és una foto de la meva família. És el meu pare i jo, la meva germana i la meva mare. I ahir vaig provar a fer-ho, veus? Després s'ha de polir tot això d'aquí, amb una mola petiteta, i li vaig posar la incrustació aquí també del cor, perquè els trobo molt a faltar, el confinament és el que té. I ara faré això, treure totes les impureses i després ja ho muntaré. Veieu les tanques? Aquestes són xapades en plata i això seran arracades. Aquell serà penjoll, però veieu, aquest ganxo l'he de girar per fer-lo penjoll, vale? I ara de moment encara la resina està molt tova. Això porta des d'ahir a les 5 del matí, sí? Ahir se'n van fer les 5 fent els dissenys i fent
la llançada de la resina. I Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Mireu, ho veieu? Ja he muntat la tanca, obrint el ganxo, amb eines així, com aquestes. Sí? I veieu com brilla transparent? En el fons es perd, ho veieu? Aquí. I aquestes seran les arracades. Bueno, total, que us he dit que vaig estar fins a les 5 del matí muntant, sí? Però és que ara són les 6:35 de la tarda del dia següent. Vull dir que això necessita un procés de secat i encara està a tou, vale? O sigui que necessitem un procés de secat llarguet, llarguet. Veieu aquestes arracades? Aquestes, per exemple, ja no són de motllo, vale? Sinó que he fet jo la forma de les notes musicals i després ja he creat un motllo per poder-les usar sempre, que vulgui. Una vegada ja feu una de les formes, ja després la teniu per sempre. Ja són arracades llargues també. Sí? O després, per exemple, veieu, aquí he fet el conjunt. Que és molt divert. És com jo, de coloraines, perquè a la vida se li ha de posar una mica de color. Espero que us hagi agradat, encara que no he pogut fer tot el procés, perquè estic soleta gravant-me, vale? Que passeu un bon confinament i que us doneu compte de que podem fer coses molt creatives. Obriu la vostra imaginació i deixeu que es palpi tot el que portem per dins, sí? Un petó.